El Lingala es una lengua que se habla a la República Democrática del Congo, a la República del Congo, al norte de Angola y una pequeña parte del Gabón. Es una lengua que se habla, que tiene una extensión muy, muy importante. Y esta autora va a ser una de hecho es una canción, va a ser una dona muy importante al mundo musical, no només del Congo, sino de toda África, va a ganar muchos premios de África. Ella va a conocer una infancia muy complicada, porque a los 4 años va a perder a su padre, que era un oficial de l'exèrcit, y va a morir en condiciones muy extrañas que fins avui no se han podido explicar. Y después va a agafar una malaltia per una contaminació i va quedar paralítica. I es va dedicar a la cançó perquè tenia una bona veu i als 19 anys ja va començar a guanyar el primer premi internacional de música i als 19 anys ja el va guanyar. I en aquesta cançó diu, com la majoria de poesia aquí, també parla de l'ànima. I molta gent sospita que en aquesta cançó ella el que expressa és una mica la seva experiència pròpia. Però ja sabem, els artistes tenen aquesta excusa de crear coses i deixar al públic d'interpretar. Doncs ella, molta gent sospita que això que explica en el poema, que ja ho he sentit, ho he entès tot, oi? Sí, no!